Hola, nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força, força bé i espero que estigueu també preparats. Per què? Perquè ho he tornat a fer. M'he tornat a treure un altre mes de la butxaca. Avui inaugurem el mes del Nadal! El Nadal, aquesta data a la qual hi ha 50.000 milions de dolços per fer, amb la qual cosa m'encanta, perquè tinc quantitat de ganes de fer moltes coses, però no em dona la vida, no em dona. Necessito molts Nadals jo a la meva vida per poder fer totes les coses que vull. Així que bé, anirem poquet a poquet. Jo ja estic preparada, com podeu veure, i avui començarem amb la primera recepta del mes de Nadal. I què estarem fent a la primera recepta? Doncs a veure, què és un Nadal, un bon Nadal, sense torró? Res. Caca, no és res. Avui estarem preparant torró de Xixona o Gijona. Gijona és en castellà i Xixona en català. Ho sabeu? No sé si ho sabeu. Dieu-m'ho, sisplau. Doncs bé, el que deia, avui estarem preparant torró de Xixona, aquest torró tubet tan bo. I bé, no m'enrotllo més perquè necessitem temps. Comencem. I el que necessitarem és 250 grams d'ametlles torrades i pelades, 100 grams d'avellanes també torrades i pelades, important, sense sal, abans que se m'oblidi, una clara d'ou, 200 grams de mel, 100 grams de sucre, essència de llimona i mitja culleradeta de canyella en pols. I primer de tot començarem picant les ametlles i les avellanes. Les picarem al nostre gust. Si us agrada molt gruixut, la textura, si us agrada més fina, com us agradi a vosaltres. Aniré afegint. I ja estan totes. I mireu, jo al final les he deixat amb aquesta textura. No sé si es pot veure. Així. Picada, sent una pasteta, però també hi ha trossets, per notar més l'ametlla. Però ja us he dit això, depenent del que vulgueu vosaltres. Ara, de moment, reservem això i anem amb la mel i el sucre. Bé, aquí tinc la cassola, encenem el foc i en aquesta cassola hi ficarem la mel i el sucre. I anirem removent fins que es desfaci el sucre. Mentrestant, podem aprofitar per muntar la clara. I mireu, el sucre ja s'ha desfet, està gairebé a punt de bullir, així que retirem del foc. I ara que ho hem retirat del foc, que ja se'ns ha desfet el sucre, anirem afegint a poc la clara muntada. L'anem integrant. Bé, anem integrant poquet a poquet la clara fins que ens quedi una barreja homogènia. Molt bé, i un cop ho tinguem ja integrat, mireu, afegirem els fruits secs, que els tinc aquí. I ho barregem. Ens ha de quedar una pasta. Afegim la canyella i una miqueta d'essència de llimona.
i continuem barrejant. La veritat és que ja té pinta de torró, eh? Bueno, de torró. De torró de Gijona. O Xixona, que encara no sé com es diu. Doncs mireu, ara que ja ho tenim preparat, és el moment de posar-ho al motllo. Jo ja tinc el motllo aquí preparat i l'he folrat amb paper de forn. És un motllo de plum cake. Hi ha motllos per fer torrons, però bé, si no en teniu, podeu fer com jo i utilitzar un motllo d'aquests de plum cake. Així que ara que ho tenim així, anem a tirar la massa del torró. Hem d'intentar que cobreixi tota la base del motllo. Anem a aplanar-lo una miqueta. La veritat és que és força enganxós. Així que bé, feu el que pugueu. Hem d'intentar que ens quedi més o menys pla, com un torró. I ara que ja el tenim així, l'única cosa que podem fer ara és deixar-lo reposar d'un dia per l'altre. Aleshores, jo el que faré serà tapar una miqueta amb un film plàstic perquè el posaré a la nevera i no vull que agafi olors i veurem com ens ha quedat doncs, demà. Així que bé, ho deixem aquí de moment i ens veiem demà amb el nostre torró de Gijona. I així és com ha quedat finalment el nostre torró de Gijona. L'hem tingut tot un dia a la nevera i mireu, anem a tallar un trosset. Mireu. Tubet i boníssim. I fins aquí, doncs, la nostra recepta de torró. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui. Espero que l'hagueu provat a fer, que us hagi agradat, que us hagi resultat fàcil. Espero que m'ho expliqueu aquí sota, que si us agrada m'ho dieu, li dongueu el dit. Qualsevol comentari és benvingut. I si no us agrada també, li podeu donar el dit. Quants més dits i més comentaris tingui, més repercussió tindrà aquest vídeo. Així que, bé, us ho deixo aquí, ja ho sabeu. I recordeu també que podeu seguir-me a la meva adreça d'Instagram, al meu canal d'Instagram, adreça, com es digui, no sé. No sé perquè encara no controlo, no controlo, no controlo. Així que us ho deixo aquí sota. I bé, dit tot això, ens veiem la propera setmana. Adeu!